En el programa d'aquesta setmana us oferim els reportatges de la final del Campionat de Catalunya femení per equips Interclubs 2019 des del camp del Pitx Empat de Bellpuig i el Campionat de Catalunya absolut de Pitx Empat des del camp de Lloret. I recordeu que al final del programa us oferirem l'agenda de Pitx Empat els propers dies. El 8 de juny es va jugar la sisena i última prova de la 11a edició de l'Interclubs femení 2019. Es va jugar al Pitx Empat Bellpuig i van participar 20 equips i 120 jugadores. Hi ha tot un grup de gent que és molt entusiasta i va a tot arreu, però costa molt fer la renovació d'això, però és molt sortir. No sé si hem d'anar a les escoles, no sé què hem de fer, però a les joves els costa molt posar-se en el Pitx Empat. I jo penso que per aquí hauria d'anar, però les que hi són entusiastes que van a tot arreu. Ara ja estaven dient que si a la Copa Catalana entraven o no entraven, perquè estan pensant ja en la jornada de la Copa Catalana. La millor parella va ser la formada per la Marta Cucurull i la Marta Andamollo, de Green Team, que van fer un total de 45 cops, 9 sota par, seguides de les seves companyes d'equip, Núria Llobet i Júlia Lax, amb 51. Pel que fa a la classificació dels equips, van guanyar la prova Green Team gràcies al resultat d'aquestes dues parelles, amb un total de 96 cops, seguides de Vallromanes femení, amb 105, i Portal del Roc, amb un total de 106. Hem fet 10 verdis, ens hem combinat superbé, hem tingut un fallo, que ha estat bogey, que podia haver estat més, però ha estat bogey, i no sé, hem jugat molt bé, la veritat, i tot el rato estàvem segures. També canvia molt perquè tot el rato estàvem com una feia part i l'altra provava el verdi, i això també estàs molt tranquil, i no sé, ha anat tot molt bé, molt rodat, la veritat. I can feel it in my bones, I can feel you getting weaker, you can hear it in my tones, and you can feel it in the speakers, yeah, and I can see the way you flex, every drop I wanna savor, and if I tell you what's next, I put it out of your retainer. Pel que fa a la classificació acumulada, 3 equips van quedar empatats amb 180 punts finals. El desempat es va decidir per millor resultat en la darrera jornada, quedant primeres Green Team de Bellpuig, seguides de Vallromanes femení i Portal del Roc. Ens portem molt bé, hi ha molt bon rotllo i això es nota també. Això es nota moltíssim. Quan l'equip va tot a una, es nota molt. I la joventut que té moltes ganes. Sí, i tant. I can show you the ropes, and I can show you the paper. I can take you down the roads, and take you back home later. Damn, I like the way you flex, and I really like your flavor. And if I tell you what's next, you better wait till later.
Els equips campions d'anteriors edicions han estat Francesc Blau, del 2009 i 2015, Lleida femení, el 2010 i el 2011, Vallromanes femení, el 2012, 13, 14 i 16, i Green Team, el 2017, i el Pitx Empat Peralada, el 2018. A veure, fa 4 anys vam quedar a primera posició, fa 3 també, l'any passat vam quedar segones i aquest any hem tornat a quedar primeres. O sigui, que quasi, podem dir que quasi un 4, però no, triplet. Com en anteriors edicions, a la final de l'Interclub femení es va tornar a posar en marxa una iniciativa solidària i les jugadores tenien un repte. Per cada birdie forat en 2 cops i cada hole in one forat en el que fessin, s'aportaria una ajuda econòmica a favor de la investigació del càncer de pulmó en dones i CAPEM, amb el lema «Dona un bon cop sense fum». En total es va aconseguir 101 birdies. Es recollia 2 euros per cada birdie i 100 euros per cada hole in one. Malauradament aquest any no s'ha fet cap hole in one, però s'han fet 101 birdies, o sigui que hem recollit 202 euros i són per una associació que estudia el càncer de pulmó en el tema femení, que estan molt en contra de que les dones fumem en el camp o fumem en altres llocs. I l'any passat vam recollir més diners, però aquest any 202 euros. I estan sempre molt contentes de veure el resultat que tenim. Ho resumiré en una frase. Lo impossible s'ha tornat en possible. Sortíem amb la tercera posició i bé, anàvem a fer-ho el millor possible, a donar-ho tot amb moltíssima il·lusió i així ha sigut. La veritat és que tenim un equip, unes noies molt competitives. I see you stumble after me. Slow down and take a breath before there's nothing left. Step up, 'cause good ain't good enough. We dance a nervous shuffle, but you ain't that tough. So if you're losing it, blame it on me. Ha sigut dur, Bueno, ha sigut dur, arribar aquí ha sigut dur, perquè hi ha molta competència, ja ho veus, que totes són molt bones. I la veritat que ha sigut una mica sorpresa aquest any. No ens ho esperàvem. Altres anys ens ho esperàvem, l'any passat ens ho esperàvem i no va ser. I aquest any no ens ho esperàvem i mira, sorpresa! El cap de setmana del 15 i 16 de juny es va disputar la 23a edició del Campionat de Catalunya Absolut de Pitx Empat a la localitat de Lloret de Mar, organitzat per la Federació Catalana de Pitx Empat.
Per a poder accedir a jugar al campionat, el cap de setmana anterior, el 7, 8 i 9 de juny, es va disputar la fase prèvia, on hi van participar un total de 215 jugadors i jugadores. Doncs mira, em sembla que vam tenir coneixement de que tindríem el campionat al novembre. Llavors tota la planificació de l'any ha estat basada en aquest campionat, el punxat dels greens. Sabíem que havíem d'arribar al màxim nivell durant aquest mes de juny, llavors es va preparar tot d'una manera perquè el camp respongués. Don't bring me down, don't bring me down. Al campionat només hi podien jugar 108 participants, 9 jugadors que s'havien guanyat una plaça per mèrits esportius previs i la resta provinents de la fase prèvia. Don't bring me down, don't bring me down. El tall per accedir a jugar al campionat va quedar amb 59 cops. La competició era a 72 forats i va estar organitzada per la Federació Catalana de Pitch Empat. I could drink his ego, but I don't wanna be too self-obsessed. I don't wanna be. Jo m'ho prenc com una competició. Jo ho trobo que és un joc molt divertit, però quan estic dintre del joc i m'ho estic passant també vull guanyar sempre. No m'agrada gens perdre, sóc un nen competidor i vinc a guanyar. El dissabte, a primera hora del matí, es va donar el tret de sortida a la primera volta de la competició. A la jornada de dissabte, cada jugador disputava 36 forats. El millor resultat dels primers 18 forats el va fer el jove Àlex Albinyana, del Pitch Empat al Vallès, de només 13 anys d'edat, amb un gran resultat de 5 cops sota par, seguit pel Manel Roman de Franciac amb un cop més. Però encara quedaven 18 forats més per disputar abans d'acabar el dia. A veure, la pressió no me l'he ficat res, perquè sabia que jo venia amb les menors expectatives i estava motivadíssim de guanyar el meu pare, perquè ens piquem molt a casa i conviure amb uns guanyadors és difícil, però és divertidíssim perquè ens anem picant. I jo crec que puc guanyar aquest campionat a Catalunya. Albinyana no va fallar i va tornar a ser el millor amb un resultat de 48 cops, que el situava líder de la classificació general amb un total de 11 cops sota par, seguit de Josep Ribas de Handicap 1 amb 102 i Marçal Moré i Barry Robert amb un total de 103 cops. Jo m'he criat aquí en els Pitch Empats i jo al·lucino amb aquest esport. És un esport que tens moltes decepcions perquè quan falles no t'agrada, però és un joc que quan ho guanyes ho agraeixes molt i t'ho passes com mai. Per poder jugar diumenge s'havia de tornar a passar un tall i només passaven els 54 millors jugadors i jugadores. El tall va quedar a 114 cops. Diumenge, a 2:15 del matí, s'iniciava la tercera volta de la competició i el millor va ser el jugador Pablo Luis Navarro, de Portal del Roc, que va fer un total de 48 cops. Estem superagraïts de com ha respost el camp, vull dir, no podríem haver estat més contents ni ho podríem haver fet d'una altra manera que d'aquesta. Llavors, supersatisfets i amb molts plans de continuar millorant i aprenent moltes coses. Quedaven per disputar els últims i decisius 18 forats, i la classificació general, a falta d'una volta, estava liderada per Albinyana, amb 12 cops sota par, Cumber amb 8 cops sota par i Marçal Moré amb un cop més.
Albinyana, amb tan sols 13 anys i una gran experiència en el pitch and putt, no va fallar i va tornar a fer un gran resultat de 50 cops, que el va portar a proclamar-se campió de Catalunya Absolut 2019, amb un total de 200 cops acumulats. Cal dir que l'Àlex Albinyana ja va ser el campió l'any passat del Campionat de Catalunya Max Play i subcampió del Campionat d'Europa per equips que es va jugar al País Basc. Bueno, a veure, jo he intentat fer el millor possible, venia a intentar guanyar-lo, però no ha sigut possible i es veu ja que és com un relleu generacional, no? O sigui, ja sembla que ara em costarà guanyar-lo a partir d'ara. Ha sigut una setmana de no fallar un tiro, és un camp molt exigent i sobretot amb el pad. El pad era cada vegada que em sentia al green, em sentia molt còmode i entraven els pads. I ha sigut una mica de tot, he jugat molt bé i el camp era molt exigent, per això he fet un resultat brutal. Posteriorment, es va fer l'entrega de trofeus als guanyadors, que va ser presidida per Narcís Sureda, àrbitre de la prova i membre de la Junta Directiva de la Federació Catalana de Pitch and Putt. Feia molts mesos que el Narcís no havia pogut arbitrar i el darrer arbitratge havia estat en el mateix camp. La seva presència va rebre l'aplaudiment de tots els presents. També va participar a l'entrega de premis als regidors de l'Ajuntament de Lloret de Mar, la senyora Marina Nicolàs i el senyor Francisco Pastor. Tenir aquest any 2019 el Campionat de Catalunya Absolut ha sigut una experiència inoblidable i que, a més, a part de poder-lo organitzar, l'hem disfrutat moltíssim, no? Perquè sabíem que passaria ràpid, sabíem que serien 2 caps de setmana molt intensos, però sempre vam tenir molt clar de dir disfrutem-ho, perquè fins d'aquí molts anys no tornarà a passar. Llavors estem contentíssims d'haver pogut ser seu d'aquest campionat.